Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Bones. Anem a fer un exercici avui de relaxació on hi ha un component molt important d'imaginació. Avui ens hauríem d'imaginar el que passarà i farem tot amb els ulls tancats. Jo aniré parlant i vosaltres m'acompanyareu en aquest petit viatge que anem a fer. Esteu preparats? Seieu tots tranquil·lament en un espai que us agradi, un espai tranquil, esteu ben asseguts, de forma còmoda. Quan ja estigueu còmodes, tanqueu els ulls, agafeu una posició asseguts que pugueu estar una estoneta, estarem uns 5 minutets. A partir d'aquí, si ja esteu còmodes, tanqueu els ulls, sisplau. I ara comencem. Ens hem d'imaginar un espai que us agradi molt, un espai on us agradi estar. Algú es pot imaginar la muntanya, al mig del bosc, algú es pot imaginar la platja, algú es pot imaginar nedant al mig del mar, o al cim d'una muntanya, la part més alta d'una muntanya, des d'on pot veure-ho tot, a una platja, amb la sorra, si li agrada estar prenent el sol, o pot estar a l'espai, flotant com un astronauta que està amb el seu tratge de protecció, amb el seu tratge d'astronauta i està flotant per l'espai, o li pot agradar molt amb un vaixell que va fent aquell moviment. Cadascú s'imagina aquest espai i es posa a ell, en la seva ment, amb la seva imaginació, es posa en aquest espai fent alguna cosa que li agrada. Doncs si m'agrada el mar, m'agrada estar nedant al mar, doncs jo em veig com nedo, vaig nedant tranquil·lament, i vaig notant el que hi ha al meu voltant, que si hi ha uns peixets, que si hi ha un pot per allà. Si a mi m'agrada molt, m'estic imaginant un espai de muntanya, doncs em puc imaginar animalons, em puc imaginar un conillet que passa per allà, puc imaginar que jo estic pujant una paret, escalant una muntanya, que hi ha una cascada d'aigua, un salt d'aigua que va caient. M'imagino feliç, m'imagino content o contenta en aquest espai, m'imagino que estic disfrutant d'aquest espai, que estic segur en aquest espai que no em pot passar res. M'imagino que m'ho passo bé, que estic tranquil i que estic tranquil·la, m'ho imagino, i a l'imaginar-m'ho, a poc, vaig notant que em vaig relaxant, que estic més a gust en aquest espai. A poc anem tornant d'aquest espai, anem obrint els ulls i ara estem en el nostre món real, però hem aconseguit relaxar-nos una mica. Comentaris d'aquest exercici. Jo avui l'he fet una miqueta curtet per no allargar el vídeo, però aquí s'haguéssim hagut d'allargar una miqueta la part on cadascú s'imagina el que fa, amb qui està, què fa allà, qui es troba, quins animalons es troba, què fa en aquest espai, si m'agrada estar a la sorra, no? Tot això ho allarguem, cadascú allarga. No anava a donar 1000 exemples, però m'heu vist una miqueta l'estil, cadascú s'imagina el seu espai. Això ho podem allargar uns 5 minutets, 4 o 5 minutets. I després, doncs a la tornada, segurament us molestarà una miqueta a l'hora d'obrir els ulls, però obrim els ulls amb tranquil·litat i tornem, diguéssim, al món real. I segurament, si ho heu fet bé, heu fet una mica una meditació, una imaginació, i aquesta imaginació us ha tranquil·litzat. Espero que us funcioni, espero que li funcioni als vostres nens o als vostres alumnes o a la vostra canalla, si ho feu a casa amb els vostres fills o filles, espero que us funcioni. És un exercici de meditació, però és important que estiguin còmodes a l'espai on estan, que puguin estar quiets i que no hagin d'estar pensant en em fa mal el cul, em fa mal l'esquena. Per tant, és molt important que trobeu un espai còmode, que estiguin asseguts i que puguin estar tranquils. El tema del silenci, doncs, intentem que sigui un espai tranquil, però a vegades no ens podem aïllar del món real. Per tant, l'espai amb més tranquil·litat que et trobeu i que allà fem aquest exercici d'imaginació. Espero que us hagi agradat. Adéu.